treball i que realment no pot anar sense dents, llavors fem uns provisionals amb els mateixos implants. I aquests implants provisionals, que són de càrrega immediata, al mateix moment que és una dent d'un material diferent... Sí, és un material provisional i llavors esperem els 6 mesos que s'han de portar i llavors el canviem pel definitiu. I aquests 6 mesos, el pacient què representa? És a dir, ha de cuidar-se, m'imagino, perquè està en un tractament, haurà de menjar més tou, haurà de mantenir una neteja assídua, més assídua del que és habitual. Intentar no fumar, perquè el tabac és contraindicat als implants. Això també no s'hauria de fumar mai, no? No, és contraindicat als implants, al pulmó i a la butxaca. Tot. Però bé, no entrarem en això en tot cas, no? Però sí que, en aquest cas, el pacient durant aquest període, si l'implant li ha fet a la dreta, doncs procurar les mossegades més sucoses, fer-les a l'esquerra, no? Si té els dos costats malament. En el cas que, per exemple, es poden fer quants implants al mateix? Es pot fer tot al mateix temps? Tot al mateix temps. Fins a quants implants? Poden fer tota una dentadura? Tot. Nosaltres, per exemple, les cirurgies guiades per ordenador, que són tècniques d'última generació, venen el mateix dia, els hi traiem totes les peces que estan malament, els hi fiquem els implants el mateix dia i surten el mateix dia amb la dentadura fixa de la boca. Quantes hores està activant? Per quants dents estem parlant? 14 peces a dalt, per exemple, o 14 peces a baix. Totes. Estem parlant de fer una persona totalment edèntula, és a dir, sense cap dent, amb un parell, 3 hores, com a molt, surten de la consulta amb la dentadura ficada i fixa. Sí, sembla que sigui ciència-ficció, però és així. Amb quina edat? És a dir, podem dir qualsevol edat, és a dir, des d'una persona que té un jove que malauradament potser ha tingut un accident i han perdut totes les dents, o una persona ja de 80 anys, estem parlant de qualsevol edat. Hasta de 92 anys han fet nosaltres. Aquest sistema... Però els ossos com ho tenen una persona de 92 anys? Deu ser molt més delicat tot plegat, no? És que és delicat relativament, és que no es pot valorar a les persones per l'edat, sinó per la salut. No tothom se pot ficar implants, ni tothom. A lo millor amb una persona de 50 anys no li puc ficar implants, i amb una persona de 92 sí que li he ficat implants. El que està clar és el diagnòstic aquest previ per veure tot. Només una pregunta, un cop han passat aquests 6 mesos, estem parlant d'èxit o pot passar que no s'hagi estat integrat per problemes X? És molt senzill. Una vegada s'ha ficat l'implant, la natura fa el seu curs. La natura nosaltres no ho podem dominar. Rebuig no, el que passa és que les cèl·lules de l'os són una mica més lentes que les cèl·lules de la fibrosis. Llavors, si entrés dins del lecho de l'implant una fibra, una cèl·lula fibrosa, que això és possible que entrés, llavors, a més d'ostointegrar-se, el que fa és que se fibrointegre. Què vol dir això? Que a més de fer os, se fa fibra. I al cap de 6 mesos l'implant no fa mal, la gent no se'n dona ni compte. Però al moment d'anar a carregar aquest implant, com que no està subjecte a l'os, sinó que està com si fos adherit a la fibra, com si estigués a la pell, llavors allò rodi. I l'hem de traure, hem de deixar recuperar l'os i en tornem a ficar un altre. I dues vegades el mateix implant, no crec que... No, mai, no me n'ha fallat mai. Dues vegades el mateix implant. Conclusió, hem d'anar a dents... Allà ens faran un bon estudi i allà decidim què és el que hem de fer. Home, jo la veritat és que la meva consulta és dents, no? Però jo crec que el que té que anar és amb un dentista que tingui confiança, que és el més important, tindre confiança amb el seu dentista, que sap que li farà bé, i si no el té, doncs que llavors sí, que vingui dents, que nosaltres l'atendrem, bueno, encantats de la vida. Doctor Lamberto, moltíssimes gràcies i fins una propera ocasió. Gràcies a vosaltres. Nosaltres continuem aquí al Cafeïna, fem una petita pausa i avui estic emocionat perquè parlaré amb el Cesc, que la Marilí sempre me parla meravelles d'aquest home, així que anem a parlar amb el Cesc.